takes a part of me, something lost and never seen. Every time I start to believe, something's raped and taken from me, from me. Life's gotta always be messing with me. Can't People, clap your hands now. Old school. Go on a mission and bug on out. Tu saps si prova de baixar igualment, hem de baixar, no? Doncs baixa, va. Grava, Vinga, s'ha de baixar igualment, baixa. No quedem pa. Segur? Segur? Va, vinga. Esteu segurs? Com que no m'ho crec, baixo el peu. Vigileu, que va salvar-s'hi! Tornaré al meu poble, el poble d'on era fa molts anys. Allà encara m'està esperant el que un dia no vaig valorar. He fet ciutats i països, he voltat com un cabron, i ara és que m'adono que el que vaig deixar no ho he trobat enlloc del món. El meu poble a mi m'agrada, hi ha barreja, hi ha pomada i cervesa per fer l'animal. I també hi ha una noieta que em fa perdre la xaveta i que té el cor meu segrestat. El camí era llarg però ja arribo, sembla que m'acosto al castell. Tinc la febre alta i el cor en el meu pit fot uns cops com un martell. El camí era llarg però ja arribo. Atenció, que el corredor dels clubs ciclista Avinyó s'ha pogut fer molt mal. Titin, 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 titin. Quina polseguera, per favor. Gersi, estàs bé? No respon. Atenció, l'estat de la bici lamentable. Veiem que ha perdut una roda. Per cert, la roda és allà baix. Presa 323. Acció. A l'arbre de no sé què, De recte a l'arbre. Corriendo lo cuenta en el bar. Es que licuado
Hem passat tota la vida amb la sal en la ferida, mai no ha curat. Hem viscut un llarg viatge i encara ens queda coratge per avançar. Hem rigut, també hem plorat. Hem parlat, també hem callat. Hem lluitat i hem fracassat, però encara ens queda combat. Un altre dia ha començat. Vigileu, que va Garci! L'últim combat